El Club Bàsquet Grifeu de Llançà ha entrat a formar part del Grup Bàsquet Nord. L'acord s'ha formalitzat a Castelló d'Empúries en el transcurs de l'acte de presentació del segon torneig Nord. Els llançanencs s'uneixen a la de Pau Figueres i a l'UCAP Peralada per col·laborar en la creació dels equips i tenir sinergies en les activitats més socials d'aquest esport. Hem de donar noves respostes en els nous temps. Venen temps molt complicats, molt difícils, i llavors els tenim que afrontar amb molta solidesa. I l'única manera és això, aprofitar sinergies, aprofitar doncs, la força de cada un dels clubs. Hi ha una cosa que també és molt important, i és que cap dels clubs perd la seva identitat, ni molt menys, però en canvi ens ajudem mútuament, que això és el que crec que toca en el futur. Aquesta unió permet tirar endavant quatre equips, dos de masculins i dos de femenins. L'any passat ja varen començar doncs, a fer un equip mixte, que de la categoria era la categoria infantil, masculí, i bueno, en principi era en aquest moment ni l'ADPAP podia fer aquest equip ni el Grifeu, perquè no tenien prou efectius. Es vam ajuntar i va sortir un equip que va fer una campanya fantàstica, o sigui que l'invent va sortir molt bé. Aquest any ho hem ampliat amb l'UCAP, a nivell femení hem fet dos cadets femenins, i amb l'ADPAF doncs, hi haurà dos cadets masculins, o sigui que estem parlant de quatre equips. El Grifeu de Llançà és el club de bàsquet degà de les comarques gironines. Es va crear l'any 1950.